Shalom, en l'últim vídeo he parlat de la Torà com la pauta de vida per al poble d'Israel, allò que fonamenta la cerca de la bondat, la justícia i la veritat. Però bé, la Torà la podem desglossar en dues components, que són com les dues cames que permeten caminar a la persona. Una pota és la Torà en si, l'estudi dels textos sagrats, especialment el Pentateuc, els 5 llibres de Moisès, i l'altra pota, l'altra cama, és el Derech Eretz, que Derech Eretz es pot traduir com el seny del poble. Què fonamenta el seny del poble? Vegem una miqueta amb més de detall. El seny del poble està fonamentat bàsicament per un tractat de la Mishnah que es diu Pirkei Avot, que vol dir l'ètica dels pares. És un tractat d'ètica que explica la pauta de comportament moral del poble d'Israel. D'aquesta manera tenim el complement perfecte a la Torà, als textos de la Torà pràctica i de la Torà teorètica, del Pentateuc, que és el Pirkei Avot. Això és el que ens dona la pauta de com comportar-nos realment per aplicar la Torà. Així doncs, tenim aquesta doble component de la Torà, que és la Torà en si, el Pentateuc i els textos sagrats teorètics, Torà, i Derech Eretz, el seny del poble. Shalom.